d'avui és Ramir Roger, és el cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya. Ramir, gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Ens ha citat aquí, a la Torre de la Vídua de Can Sala. Per què? Bé, doncs a la Torre de la Vídua Sala pensem des d'Esquerra que és un dels elements patrimonials arquitectònics més importants del municipi. També té un simbolisme especial per nosaltres perquè vam acompanyar a la gent que en aquell moment va defensar aquest patrimoni i en altres ocasions també ho hem fet en d'altres espais paisatgístics i d'edificis simbòlics del municipi, i en aquest cas la lluita va ser reeixida, en altres casos no va ser així, va acabar passant al contrari del que la gent a la qual nosaltres ens hi sentíem més identificats no va aconseguir l'objectiu de salvar aquest patrimoni, però estem orgullosos que després el govern local del moment també entomés que havia de fer la restauració d'aquest edifici, que realment ha sigut així. Ha tingut uns anys un ús una mica no massa aprofitat, perquè entenem que un element així amb aquesta importància que el dediquem a una recaptació tributària no és el seu espai, i esperem que el nou govern li pugui trobar un ús més adequat al que és un edifici de l'elegància que té aquest. Començat parlant de patrimoni, què ha passat amb Can Palomo? Bé, Can Palomo està en un moment bastant avançat de negociació. Pensem que no hi ha res perdut i que tampoc, evidentment, hi ha res guanyat del tot, però que estem en un moment que sí que ara aviat serà o caixa o faixa. Nosaltres pensem que el govern actual ha fet també una bona proposta en l'actual propietari i que crec que pot haver-hi una entesa, però que finalment aquestes qüestions entenem que no cal tirar les campanes al vol, sinó que el que hem de fer és continuar aquests serrells que resten per poder definitivament incorporar també aquesta propietat amb un simbolisme també important i que el municipi en aquest cas en pugui gaudir. Ramir, des del 28 d'abril que estàs molt content. Bé, evidentment, els resultats que vam tenir a les eleccions generals, fins i tot a nivell local, fins i tot ens van sorprendre a nosaltres mateixos. Crec que és un bon indicador de la feina que s'està fent a nivell nacional. Esquerra està encapçalant i està liderant tant la lluita social com la lluita nacional en molts àmbits. Molta gent que ens veien potser amb recel o ens veien amb potser no massa bons ulls, estan apropant-se a Esquerra, perquè el nostre objectiu, tot i que hi hagi qui el discuteixi o fins i tot el posi en qüestió, és eixamplar la base. Nosaltres tenim molt clar que aquestes dues lluites les aconseguirem si som capaços que més gent s'identifiqui amb el nostre projecte, que és un projecte nacional, però que vol dir que nosaltres no pretenem fer un canvi de bandera. Això no és el nostre objectiu. El nostre objectiu és que aquest canvi de bandera comporti benestar per tota la gent que viu al país. A les municipals, a les eleccions municipals, però els malgratencs i malgratenques, què votem? Esquerra Republicana o Ramir Roger, en aquest cas? Què votem, a la persona o al partit? Jo penso que la gent ha de votar en clau local, i això vol dir que en Ramir també representa Esquerra Republicana, com no pot ser d'una altra manera. Els valors del nostre partit, d'alguna manera, amb tota la modèstia i tota la capacitat que pugui jo tenir i els meus companys de llista, representem evidentment aquests valors, si no, no estaríem en aquest partit i estaríem en un altre. Entenem que la clau local no és la mateixa, però entenem també que aquest resultat de fa poques setmanes és un resultat que ens pot ajudar també a millorar, si cap, el resultat que prèviament es preveia. Ho dic perquè tenim els resultats del 28 d'abril molt recents, però no sé si ho podem extrapolar a aquestes eleccions municipals, o veieu que quedarà una mica repartit això? Com ho veieu vosaltres des d'Esquerra? Evidentment, amb 8 llistes electorals el vot quedarà dispers, això està clar. Nosaltres el que aspirem és a guanyar aquestes eleccions i no ens anem d'amagar. Nosaltres som molt clars, nosaltres creiem en l'alternativa que ha sorgit fa 2 anys, per tant, aquesta és la nostra prioritat, no enganyem a ningú. Prèviament diem molt clar que nosaltres
nosaltres amb la gent del 155 no considerem que siguin uns bons companys de viatge ni a nivell local ni a nivell nacional, i per tant ja d'entrada dir que nosaltres amb Partit Socialista, amb Ciutadans i amb el Partit Popular no crec que puguem tenir cap entesa, perquè si el nostre partit doncs, té les circumstàncies que té amb els nostres màxims dirigents a la presó i a l'exili, alguns culpables. Hi ha, a part de la justícia, hi ha una gent que van decidir aplicar un article indigne en el nostre país, i això nosaltres ho tenim en compte, sempre parlant amb tot el respecte i amb la voluntat de tenir diàleg amb tothom. Això vol dir que Esquerra no pactaria a priori ni amb el Partit Socialista, ni amb Ciutadans, ni amb PP, però sí reeditaria el pacte que teniu ara mateix? Bé, és un pacte doncs, que ha permès que hi hagués un canvi de govern en el municipi. Nosaltres fèiem molts mandats que treballàvem perquè aquest mandat arribés, i definitivament els resultats de les eleccions de 2015 ens van permetre visualitzar, i de fet va ser la nostra aposta, que hi havia possibilitat d'aquesta alternativa. Hi va haver formacions que no van veure en aquell moment clar fer aquesta aliança que posteriorment, al cap de 2 anys, per mitjà d'aquesta moció de censura es va poder materialitzar, i crec que nosaltres som molt clars i que vull dir, la nostra prioritat és guanyar aquestes eleccions i després establir un pacte que permeti que aquesta manera de fer, penso que ha sigut diferent, tingui continuïtat. Ha estat fàcil? No pot ser fàcil un govern a 4, això tothom ho pot entendre, però entenem que finalment s'ha fet bona feina per al municipi, s'han fet projectes que feia temps que estaven al calaix i que eren projectes importants, s'han tret del calaix, s'han treballat, perquè realment quan passa el temps i tu tens un projecte i no l'has portat a terme t'obliga que l'hagis de revisar. Penso que en 2 anys s'ha fet moltes coses, s'ha fet feina, hi ha hagut qüestions que han portat evidentment molt més debat que altres, però penso que la valoració que des d'Esquerra en fem és positiva i amb una experiència de cara al futur perquè això millori evidentment. 3 millor que 4, 2 millor que 3... Evidentment no ens hem d'enganyar, quan més complexa és l'arc que forma un govern també té més dificultats per arribar a entesa amb els temes, però entenc que també, a part de que puguem estar en partits diferents, també hi fa molt a la persona, que en aquest cas tens al costat, que tu saps que és un company d'una altra formació política, però que finalment al final hem de trobar punts de consens, perquè crec que tots el que volem és que malgrat avanci, malgrat vagi millorant, i que els veïns i veïnes puguin gaudir d'un millor dia a dia i de major benestar, que crec que aquest és l'objectiu de tots els que ens presentem a unes eleccions. I a l'hora de buscar consens en aquests 2 últims anys, a què ha hagut de renunciar Esquerra? Bé, tots hem hagut de renunciar, no només Esquerra, perquè és evident que tots voldríem que les nostres propostes fossin aquelles que primer es poguessin portar a terme. Jo crec que aquesta és una de les claus per les quals el Partit Socialista ha anat perdent també pel camí aliances que tenia en mandats anteriors molt segures, i que el fet de que hi hagi una força política que sempre vulgui que el seu sigui l'única qüestió o sigui sempre el que llueixi més, i el que jo crec que en aquest cas és bo que tots sapiguem en un moment puntual estirar i afluixar de la corda, i que així és la millor manera de que quan hi ha pactes de govern de diferents forces, evidentment Esquerra ha renunciat a coses i els altres partits també, i Esquerra ha pogut portar a terme qüestions importants com poden ser, jo crec, molt evidents. L'atenció al ciutadà que s'ofereix a l'Ajuntament amb aquesta nova oficina és totalment diferent. Tu traspasses aquella porta i veus que allà hi ha un canvi. Jo crec que no només hem de tenir clar que hem aconseguit que hi hagi un espai molt més còmode, sinó que el que ara hem de fer és rematar aquesta feina, que aquesta oficina d'atenció comenci a tenir un paper més important. De fet, ja hem començat a fer inscripcions del casal d'estiu, ara farem, per exemple, llibres escolars, beques menjador, i que tot aquest entramat de gestions que l'Ajuntament comporta el dia a dia
des de l'OAC es puguin assumir i sempre doncs, facilitant que també des de casa, a través de la Palana web, doncs, es puguin fer aquests tràmits també. Però no m'has contestat. A què heu renunciat? Evidentment, jo penso que tots hem renunciat a coses i crec que faria mal favor tant a Esquerra com als companys que hem tingut en aquest moment de govern, perquè podríem entrar en una dinàmica doncs, que no crec que sigui l'adequada, i crec que el nostre paper ha sigut important, i això sí que ho vull destacar, doncs, perquè en alguns moments sempre hi ha d'haver aquell qui posa oli amb un engranatge que a vegades doncs, pot grinyolar, i crec que aquesta funció l'hem acomplert i que era important que anéssim guanyant confiança entre socis de govern. Jo crec que això s'ha aconseguit i que planteja un punt de partida de cara al futur que és positiu i que crec que aquesta tasca, jo crec que en bona part Esquerra ha estat en aquesta línia. De tot el que heu fet durant aquests 2 anys, amb què et quedaries? Bé, també vull destacar feina que han fet els meus 2 companys d'Esquerra, en aquest cas l'Ester com a regidora d'Agricultura, que en aquest cas doncs, a l'Ajuntament de Malgrat passava molt de puntetes, no? Aquesta regidoria nosaltres la deixarem en un espai agrari de la Baixa Tordera que ha de servir, evidentment, per posar en valor tant el territori com el producte que s'hi fa, que és un producte extraordinari, fesol del ganxet i ple de verdures i de qüestions doncs, que fan relació a l'agricultura, que malgrat doncs, penso que hem d'enorgullir-nos d'això i que hem d'ajudar que a través d'aquesta creació de l'espai agrari doncs, comencem a tenir un espai en el context doncs, agro del país doncs, que sigui doncs, el que ens mereixem. També doncs, vull destacar la feina d'en Ricard a Joventut. Ell va començar en un moment complicat, vam aconseguir que les barraques es traslladessin d'un espai a l'altre d'una manera exitosa i amb un plaç de temps molt curt vam aconseguir doncs, fer aquest traspàs i penso que ha acabat bé la legislatura, el seu mandat també doncs, amb un nou pla de joventut, marcant doncs, unes pautes perquè el jovent del municipi pugui fer doncs, polítiques i que pugui també doncs, gaudir o proposar doncs, totes aquelles qüestions i problemàtiques que hi ha, evidentment, en el jovent. També, evidentment, acabar parlant de la gestió doncs, com a regidor d'Hisenda. Penso que en aquest moment tenim un deute a finals de 2018 de 77 euros per habitant. Jo a vegades quan explico això a altres companys d'altres municipis, doncs, de veritat que noto que ens tenen doncs, enveja sana perquè és una xifra que no és freqüent en aquest entorn de la comarca. Penso que això doncs, ens ajuda a poder doncs, fer aquestes inversions importants que el municipi necessita, que hem de continuar amb aquesta línia i que, evidentment, hem d'agrair, com sempre hem fet des d'Esquerra, als contribuents de Malgrat que fan possible que això sigui. Tots estem molt satisfets de la gestió que fem des de la regidoria i també des dels treballadors de serveis econòmics, però crec que és important agrair a la gent l'esforç que fan a l'hora de tributar. I bàsicament doncs, crec que també hem de posar en valor el que s'ha fet en quant a participació. Érem un municipi en el qual no existia ni tan sols el segell de la regidoria. Hem fet uns processos participatius, penso que dignes, que segurament en moltes qüestions eren millorables, però també hem de tenir en compte doncs, que quan un comença a implementar una qüestió no va tot sobre rodes i que la voluntat de crear doncs, aquesta estructura, aquests fonaments participatius que finalment hem consolidat, també doncs, crear aquests canals, aquestes vies de participació, com poden ser el Decidim, el Malgrat Decideix, a la nostra web de participació, són eines doncs, que ajudaran a qui pugui o vulgui gestionar la participació en un futur, trobar doncs, aquests elements que l'ajudaran i que ajudaran a que el municipi doncs, es musculi en el nivell de la participació. I després també vull destacar la qüestió de la transparència. Vam agafar l'Ajuntament
amb uns indicadors de transparència del 76% fa 2 anys. Els avaluadors són externs, és una universitat que és l'Autònoma de Barcelona, que a través d'Infoparticipa avalua aquests indicadors de tots els municipis, i en 2 anys hem passat l'any passat el 94% i aquest any el 96%. Això vol dir que sabem que aquestes petites coses les podem millorar, que aquesta nova web que estrenarem aquest estiu doncs ens hi ajudarà, i que l'objectiu, si Esquerra doncs, porta les qüestions de transparència, és que l'any que ve tinguem aquest 100% i mantenir doncs, aquests nivells de transparència. Hem repassat una mica el que hem fet, t'hem deixat que ens expliquis una mica doncs, del que te'n sents orgullós. Mirem una mica cap endavant ara. Com seria Ramir Roger alcalde? Com seria? Bé, jo penso que seria una persona doncs, que promet treballar per al municipi. Si una qüestió per la qual jo vull ser l'alcalde d'aquest municipi és per millorar la vida dels meus veïns, que els meus veïns doncs, no tinguin tantes queixes, que els meus veïns doncs, quan s'aixequin al matí trobin uns bons serveis, trobin els carrers nets, trobin doncs, que l'Ajuntament doncs, està a l'alçada del que ells doncs, fan, contribuint d'aquesta manera doncs, tan puntual, i penso que això és una obligació que l'hem d'assumir. També penso que, com dèiem, si tenim la sort de que Esquerra doncs, funcioni i tingui bons resultats a tots els municipis de la comarca i del país, pot ajudar doncs, a que trobem portes més accessibles en altres instàncies, com la Diputació, com la Generalitat, i per tant, doncs, sempre des d'aquests nivells de transparència que nosaltres sempre defensem, doncs és més fàcil accedir a vegades que et puguin atendre, que puguin escoltar les teves demandes, i nosaltres en aquest cas el compromís serà que serem molt persistents i que lluitarem i treballarem perquè arribin recursos en el municipi de Malgrat, perquè crec que ens en fan falta, com a tot arreu, però crec que amb aquesta bona gestió que s'està fent i aquest reforç que pugui assumir l'Ajuntament des d'altres administracions, crec que podrem fer aquests propers 4 anys assumir o complir en bona part els objectius que ens marquem. T'hi veus d'alcalde, Ramir? Sí, perquè no, si no m'hi veiés, aquest estiu no hagués fet el pas de presentar davant els meus companys de la secció local la meva proposta i el meu compromís. Jo estic agraït que això s'acceptés, estic molt content d'haver trobat tota una sèrie de gent que ens donaran força i que ens donaran una visió renovada en moltes qüestions. Crec que tenim una bona llista amb gent compromesa que ho ha demostrat en el teixit associatiu del municipi, que aquest per nosaltres és una mica la prova del cotó que diem, perquè tothom que s'ha compromès en un moment puntual a servir el seu municipi des de les associacions, entenem que té ja aquesta sensibilitat de voler millorar la vida de la gent del poble, que el seu poble sigui un poble valorat, i per tant per nosaltres és un orgull que hagin pogut incorporar nova gent en la nostra llista, i que amb l'experiència tant de l'Ester com de jo mateix i aquests nous companys de viatge, jo crec que podem fer molt bona feina pels veïns del municipi. Hem de deixar-ho, Ramir, però amb molt poques paraules, El projecte Estrella d'Esquerra, quin és? Bé, pensem que ja és hora de treure del calaix el projecte d'un equipament cultural, d'un equipament que el municipi fa anys que necessita. Nosaltres ens comprometem a portar-lo a terme de manera austera, que sigui un equipament que no tingui cap luxe, però que sí que compleixi amb les necessitats que entenem són per unes 400 persones i que ha de tenir totes les dotacions necessàries perquè s'hi puguin fer de manera còmoda arts escèniques, i que entenc que aquesta és una qüestió que portem aparcada fa molts anys, que hem vist rètols anunciant-ho inclús en els carrers del poble, però crec que és el moment que això es faci realitat, perquè a través de la cultura i de l'educació també és una manera de construir uns millors futurs pels nostres veïns. Moltíssimes gràcies, Ramir Roger, cap de llista d'Esquerra Republicana, per accedir que et féssim una entrevista. Gràcies. Gràcies a vosaltres, com sempre.